Sí, només 2 persones m'ho han demanat, però per mi és suficient. Bones o bans al meu canal, senyor Trencaclosques. Si no saps el que és la biologia especulativa, us deixo aquests 2 vídeos a dalt. Adverteixo que el vídeo dels axolots podria ser important per comprendre una mica millor aquest, ja que transcorre al mateix món. Si no tens temps per veure'ls o si no et ve de gust veure'ls, sàpigues que tracta d'un procés on un s'imagina el procés evolutiu d'una espècie o directament l'ecosistema sencer d'un planeta. En aquest cas, parlarem de l'evolució de ser insecte. No obstant, dir m'inventaria el futur dels insectes sona estrany. Primer perquè n'hi ha un munt, i quan dic un munt vull dir massa. Així que em conformaré amb una sola espècie, i he escollit el meu preferit, el Lichanus cervus, escarabat cérvol o escanyapoll. Començarem amb el més bàsic. Aquesta espècie, la única que avui en dia és real, habita en les zones més boscoses de quasi tota Europa. En aquest vídeo només parlaré dels que viuen a Europa. Soc conscient que n'hi ha d'altres parts del món, però no vull complicar massa aquest vídeo. Aquesta espècie té el dimorfisme sexual molt accentuat, és a dir, que entre mascles i femelles hi ha molta diferència física com moltes de les espècies amb el cap decorat, si ho hi puc dir així. És, no només per defensar-se, però també per competir entre altres mascles de la mateixa espècie i així lluir-se davant les femelles, que no entendrien aquestes protuberàncies, la major diferència. Evidentment, com quasi tot escarabat, presentaria un procés larvari. Europa serà un dels continents que més patirà pel canvi climàtic, així que, de mica en mica, els boscos on viuen aniran minvant. D'aquesta manera, els escarabats cérvols que vivien a l'occident del continent trobarien una mesura de supervivència diferent a la dels de l'Orient. Començarem amb la branca occidens-claveus, o escarabat cérvol occidental, que minvarien de mida tal i com passa amb molts animals que emigren a una illa, procés que us diu enanisme insular o enanisme illenc. En aquest cas, amb una reducció dels boscos per sequeres i focs. Les fines potes d'aquesta criatura, al mateix temps, minvarien encara més ràpidament que la de la resta del seu cos, amagant-se en l'exoesquelet que cobriria l'avantbraç i que es convertiria en equivalent de les seves potes. Una de les primeres espècies en fer-ho seria l'occidens claveus temerarius o escarabat cérvol temerari, qui, com era més petit i així menys accessible pels predadors, hauria no només d'incrementar la seva mida, sinó també millorar el seu vol per poder fugir, tornant-se més aerodinàmic i ampliant les seves ales. Però això no seria suficient perquè els predadors no anessin cap a ells. Llavors acabarien per extingir-se no només per això, sinó també per tenir la majoria de la seva població a la península Ibèrica, el primer lloc en quedar-se sense arbres per complet. El seu germà evolutiu, com és costum, l'occidens claveus bravum o l'escarabat cérvol brau, va tenir més sort. En comptes de fugir, optà per atacar, i amb una mandíbula més forta fins i tot que la del seu més gran avantpassat, l'escarabat cérvol brador europeu comú, tot i ser més petit, va aconseguir defensar-se relativament bé dels seus enemics. També serraria més les seves dents per poder fer més mal. Fins i tot la femella faria això i minvaria evolutivament més lentament que el mascle, assemblant-se cada vegada més a la mida de la seva contrapart, mostrant una baixada de dimorfisme sexual. Aquesta espècie evolucionaria en l'occidens claveu serra o escarabat serrat, disminuint encara més el dimorfisme sexual, especialment el de mida i potenciant les serres de les seves potes i de les seves mandíbules o corns. D'aquesta manera, aquesta espècie evolucionaria en el serrator aqualis, el dimorfisme sexual acaba. Mentre la reproducció, la forma serrada dels seus mandíbules cada vegada seria més homogènia. Tornant a l'inici, l'escarabat cérvol original, en Europa oriental, evolucionà a l'orins claveus o escanyapoll oriental. Adoptaria un to més negre per protegir-se dels rajos UVA i no disminuiria la seva mida. Al refugiar-se a les muntanyes més altes del Balcànic, la calor trigaria més a ser un problema per a ells. La seva propera evolució acabaria per ser completament negra. La femella podria forçar les seves potes i el mascle a l'inrevés. La femella seria buscada pel mascle i ella l'acceptaria o el rebutjaria. Si accepta, posaria a les espatlles del mascle, qui renunciaria a volar de nou. La transportaria i la proveiria. Com el seu nom indica, l'orins claveus terrestres o escanyapoll terrestre, a l'hora de viure a muntanyes sense arbres, reforçaria les seves potes per caminar únicament en terra. El cas de simbiosi entre mascles i femelles seria semblant al dels cetraroidis, el mascle devenint un paràsit per a la femella. Però aquí a l'inrevés i menys exagerat. La femella, de fet, disminuïa més la mida per molestar menys el mascle. És més, fins i tot, alguns mascles poden deixar la femella si veuen que aquesta li suposarà massa pes, encara que la majoria de casos no siga així, ja que rendir-se només per pes li quitaria atractivitat. Siguin qüestions només quan el mascle és molt petit i la femella massa gran, quasi en casos de mutacions genètiques com enanisme o gigantisme. D'aquesta manera, el mascle augmentaria encara més la seva mida i la femella el disminuiria a més de xafar-se per ocupar menys espai.
Les potes del mascle, ara, estarien més recobertes d'exoesquelet per protegir la seva musculatura, mentre que la femella augmentaria les seves antenes per poder estar més segura del poder del mascle. I és que si el mascle mor, ella també ho farà amb ell, però també està el risc de que el mascle abandoni la femella, cosa que també la condemnaria. Ella es tornaria encara més dependent d'ell. Si altre mascle la trobessi, tindria sort, però és més probable que mori de fam o per algun predator. Igualment, aquests dos casos només passen aproximadament un 25%. És alt, però no acabaria amb ells massa aviat. De mica en mica, la humanitat no només aprendria a controlar-se a ells mateixos respecte a les seves emissions de carboni, sinó també controlar el clima mitjançant drons que desprendrien càrregues elèctriques i així fer ploure. La tecnologia avui dia implementada en un estat primitiu a Dubai. Així doncs, aquesta branca d'escanyapolls, juntament amb cert sisme submarí produït per cert terratrèmol que va a partir a Mèxic en dos, que explico en el meu anterior vídeo d'evolució especulativa, inundar la costa occidental d'Àfrica, la costa portuguesa, el mar Cantàbric i una mica de les illes britàniques. Això va hidratar enormement aquestes regions, i tot i que degut als tsunamis van haver danys i que a causa dels volcans va haver un efecte hivernacle lleuger, les terres d'Europa occidental van tornar a ser fèrtils, fent que l'espècie d'aquests llocs, incloent les dels escanyapolls, prosperessin. El Mediterrani es va assecar degut a esdeveniments naturals. Al tancar-se l'estret de Gibraltar per moviments tectònics inevitables i drenats també al Mar Negre i Caspi, el nord d'Àfrica i el sud d'Europa van quedar units per un desert salí. Tot això va conduir a que una ramificació l'Orienscrabeus terrestris donés lloc a l'Orienscrabeus desertus, els quals passarien dels mons balcànics al desert mediterrani, canviant de color. I les femelles deixarien de ser tan dependents dels mascles. Aquestes també van haver de defensar-se dels nous predators del nord d'Àfrica que van arribar al desert. Entre els escanyapolls desèrtics i els escarpats serra igualats van haver tants encreuaments de la sabana que abans fou la costa mediterrània europea que pràcticament podríem parlar d'una nova espècie, de l'escanyapoll serra desèrtic. I tot i que com passa amb les mules, no fouen fèrtils i en molts casos ni naixien, el seu nombre va devenir enorme a l'estar adaptats tant als nascents boscos europeus com al desert mediterrani. Aviat també s'extendrien al nord d'Àfrica i a la resta d'Europa, tots nascuts d'una petita sabana. Això seria tot. Si algú té una altra proposta o alguna cosa que corregir amb amabilitat, als altres benejats, si és que això es pot fer a YouTube, digue-ho en molts comentaris. Ara, a llançar la brossa.